sortida compartida entre la marató i la mitja marató. I de la primera a la darrera, avui corren, perquè un dia no les deixaven. És un signe que la societat va avançant. Cada vez tenemos menos barreras, las estamos saltando. Entonces, el que se anime la gente, las mujeres a correr, es algo mágico. Són barreres que anys enrere semblaven insuperables i que avui semblen històries d'un altre segle. No m'ho puc imaginar, no m'ho puc imaginar. Costa, però a poc a poc anirem guanyant pasito a pasito. I pas a pas, Núria Fernández ha marcat el ritme. Ella ha estat la guanyadora de la mitja marató, amb una hora de 7 minuts. He sentido en estos 21 kilómetros, que es mi primera vez, pues unas sensaciones nuevas y buenas. I això, de best, la millor avui ha estat la gallega Cristina González, que ha completat els 41 quilòmetres, 195 metres, en 3 hores, 6 minuts. Y el consejo que siempre doy de irse contento después de una carrera, me voy feliz. Ella, totes i tots, perquè avui som un poc més iguals.